Benvinguts a aquesta nova anàlisi on capgirarem del tot la nostra manera de veure el món natural. Sovint, quan observem un paisatge, només hi veiem una barreja caòtica de formes a l'atzar, oi? Doncs avui aprendrem a llegir aquests patrons d'una manera completament nova i absolutament fluida. Desxifrarem quines són les matrius secretes de la natura per fer que qualsevol disseny ecològic sigui molt més ric i complex. Som-hi, endinsem-nos-hi! Però bé, just abans d'entrar de ple en els conceptes visuals, hem de fer un petit incís, i és que aquesta unitat de permacultura.cat està patrocinada per Vicky Radio, la ràdio internacional 100% en català. I la veritat és que parlar d'una ràdio internacional amb un flux constant que connecta la gent arreu ens va com l'anell al dit per introduir precisament el tema d'avui, els fascinants macropatrons de la natura i com l'energia flueix per connectar tot un sistema. El full de ruta d'avui és superdirecte. Farem un cop d'ull a 5 punts clau. Primer veurem el model central de natura. Seguidament, la quadrícula contra la natura. Després, les tessel·lacions i patrons compactats. Tocarem els marges, nínxols i rendiment i acabarem amb l'harmonia de l'aigua. Entendre aquestes matrius, que poden semblar una mica abstractes d'entrada, ens canviarà per complet el xip a l'hora d'entendre com es dissenya en l'entorn. Comencem pel principi. Punt número 1. El model central de natura. O, dit d'una altra manera, el flux de la vida. I això parteix d'una idea increïble. Hi ha patrons universals que governen la vida a absolutament totes les escales possibles. Si volem visualitzar aquest model central, només ens hem d'imaginar el cor d'una poma. És la metàfora visual perfecta. Tenim un espai on els elements es dispersen pels dos extrems, però que es manté fermament connectat per un tronc central. La mecànica d'aquest patró és literalment sempre la mateixa. El sistema recull materials o energia en un extrem, els fa bategar i fluir a tota pastilla a través d'aquest tronc i finalment els distribueix expansivament a l'altre extrem. És un cicle constant, recollida, viatge concentrat i distribució. I per entendre la magnitud d'això, només cal veure com es repeteix a escales dràsticament diferents. És una bogeria. Pensem en les migracions massives d'ocells. Ocells minúsculs de pocs grams recullen forces des de molts punts diferents del territori, viatgen junts a través d'una gran ruta migratòria principal que fa de tronc i es dispersen àmpliament en arribar al seu destí. Amb els rius, 3/4 del mateix. L'aigua recull materials, fluix pel canal principal i es distribueix al delta. Fins i tot les glacieres funcionen així. El desglaç flueix pel nucli de la glaciera i es distribueix a l'oceà mentre es prenen els icebergs. És a dir, és un patró universal innegable. Ara bé, passem al segon punt, la quadrícula contra la natura. Què passa quan intentem imposar el nostre disseny humà, tan rígid i recte, per sobre d'aquests fluxos naturals orgànics? Si ens fixem en aquesta comparativa, a l'esquerra veiem precisament aquest paisatge imposat del qual parlem, línies rectes duríssimes, quadrícules topogràfiques tallades amb regla i escaire i tanques de tensió per tot arreu, bàsicament formes forçades exclusivament per a la nostra comoditat de divisió. Però a la dreta hi tenim el paisatge natural continu. La natura afavoreix de manera inherent les formes fluides, les esferes i les curves que flueixen amb total llibertat, just per sota d'aquesta quadrícula artificial que els humans hem plantat a sobre. I la natura no es queda pas de braços plegats. Si abandonem un quadrat artificial enmig del bosc, sense cap mena de manteniment, l'entorn l'acabarà recuperant segur. Primer, l'aigua i els vents aniran arredonint i omplint de vegetació aquelles cantonades tan nítides i dures. Amb els marges ja més suaus, el quadrat mutarà cap a un hexàgon. I si li donem temps i pressió natural, continuarà polint-se fins a convertir-se de nou en una esfera perfecta. A la larg, les energies de la Terra sempre desmantellaran allò que no flueix. I això ens porta directes a la secció 3, tessel·lacions i patrons compactats. Llavors, en lloc de barallar-nos inútilment amb la natura construint línies rectes, per què no ens recolzem en les seves curves per fer dissenys intel·ligents? Per entendre de manera fàcil com podem apilar aquests patrons, pensem en uns bols de cuina. Un paisatge dissenyat amb tessel·lacions és com encaixar estructures contínues sense deixar ni un sol espai buit enmig. Aquests sistemes funcionen col·locant els patrons més petits encaixats dins dels més grans, igual que un bol de postres s'adapta perfectament dins d'un bol gran d'amanida. Quan compactem tot això de forma contínua, estem imitant exactament com creix l'entorn, on les esferes fluïxen com en un trencacloses gairebé perfecte. I com arribem a construir tota aquesta complexitat pas a pas? Bé, és un procés preciós. Inicialment, tot comença amb una espiral ben senzilla i lenta, que segueix la forma contínua del terreny. Després, si introduïm una espiral anant en la direcció oposada,
Bum! Comencem a veure com es formen pètals i quan arribem a un nivell avançat acabem tenint aquestes increïbles capes de doble espiral, patrons apilats sobre patrons sense perdre gens l'essència natural. Ho podem observar literalment a les pinyes dels pins o al centre d'un girassol. I tot això com es tradueix a la realitat sobre el terreny? Ho desgranem a la secció 4, marges, nínxols i rendiment. Aquí és on la geometria teòrica es converteix en ecologia pràctica. Aquest és l'autèntic secret del disseny, els beneficis directes que porta a imitar aquestes matrius rodones. En compactar aquests patrons, el que estem fent és multiplicar enormement les oportunitats de marge i de vora. I què vol dir això? Doncs que es creen una infinitat de nínxols específics on noves espècies de vida poden prosperar fàcilment, la qual cosa fa que el rendiment global del sistema ecològic es dispari absolutament. I la cirereta del pastís? Com que estem fluint amb les forces de la Terra i no hi anem a la contra, tota aquesta productivitat requereix moltíssima menys intervenció humana. Treballem més intel·ligentment, no més durament. Ens apropem a la recta final d'aquesta explicació amb la secció 5, l'harmonia de l'aigua, l'expansió i la contracció, perquè l'aigua és, sens dubte, el gran escultor de tota aquesta matriu en els paisatges naturals. Però, atenció, abans d'analitzar com l'aigua empenya, plantegem-nos una pregunta que ens farà explotar el cap una mica. Què passaria si, literalment, poguéssim agafar el relleu d'un paisatge sencer i el capgiréssim físicament cap per avall? Això es respon perfectament amb la divertida analogia del motlle de gelatina. Si fóssim capaços de fer un motlle exacte de guix de tot un paisatge modelat per l'aigua i l'invertíssim de cop, quedaríem bocabadats. Les grans crestes de les muntanyes es convertirien de sobte en valls profundes i les valls passarien a ser les crestes. El paisatge funcionaria literalment com un mirall invers d'ell mateix. Tota aquesta simetria tan espectacular es deu al fet que la pressió entre el pas de l'aigua i la massa de la Terra es modelen mútuament amb una precisió milimètrica. I si fem un gran angular, descobrim els fascinants harmònics de vora. Fixem-nos-hi ben bé. A l'esquerra tenim la vora expansiva frontal. Sempre que l'aigua empeny amb força, produeix una invasió que suavitza i crea una vora completament arrodonada. Però a la dreta veiem la vora posterior. Quan l'aigua s'allunya o s'asseca, la terra que deixa enrere es contrau, deixant una vora molt rugosa, com amb petits esgalons o crenelada. Aquestes dues forces oposades, l'empenta expansiva de l'aigua per una banda i la resistència de la terra massissa per l'altra, són les responsables de crear les curves increïbles de tot el nostre món natural. I per tancar aquesta explicació i anar recollint, val la pena gravar-nos aquesta idea al cap. Disposem d'un conjunt infinit de patrons naturals que podem observar i utilitzar interminablement. I és ben bé així. Aquestes matrius naturals no són teories estranyes, sinó solucions eficients que tenim literalment a plena vista, tot just esperant que les sapiguem llegir i aprofitar per als nostres propis dissenys. Així doncs, la propera vegada que passeguem pel nostre entorn o mirem el paisatge a través de la finestra, quins d'aquests patrons abans invisibles descobrirem dominant el relleu?